Començarem aquesta taula rodona. Moltes gràcies per ser aquí tots i a totes. I el que faré serà presentar els ponents de la taula. Ho farem un ordre que no és aquest com s'han assegut i així també estareu més atents per veure qui parla, perquè ja sabeu que el títol d'aquesta taula rodona és Ser docent en una societat democràtica en crisi. I llavors, per parlar sobre això, avui tenim aquí amb nosaltres a Ferran Ruiz, que és llicenciat en Ciències Físiques i ha estat professor de Matemàtiques i president del Consell Escolar de Catalunya. I una de les seves línies de treball i d'estudi ha estat l'aplicació educativa de les tecnologies de la informació i de la comunicació a l'educació. I en aquest sentit ha estat director dels programes per la integració de les TIC en els centres educatius i responsable durant uns anys d'avaluació i prospectiva de les TIC al sistema educatiu del Consell Superior d'Avaluació de Catalunya. Té diverses publicacions i premis, entre els quals destaquem la Nova Educació, que és un assaig sobre l'aprenentatge i l'educació en la societat del coneixement. Una mica més enllà tenim a l'Anna Pagès. L'Anna Pagès és doctora en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment és professora titular de la Facultat d'Educació Blanquerna de la Universitat Ramon Llull. És membre del grup de recerca Pedagogia, Societat, Innovació amb el suport de les tecnologies de la mateixa universitat. I el seu camp de recerca és la filosofia de l'educació. I després, al final de tot de la taula, tenim a Eloisa Valero, que és llicenciada en Belles Arts per la Universitat de Barcelona, també és professora de secundària a l'Institut Antoni de Martí i Franquès de Tarragona i és professora associada del Departament de Pedagogia de la Universitat Rovira i Virgili. Forma part de la coordinació del projecte educatiu L'artista va a l'escola, que crea sinergies entre els artistes del territori i els centres educatius de primària i secundària. Aquí al mig de la taula ens acompanya també Xavier Besalú, que és doctor en Pedagogia i professor de la Universitat de Girona. És vicepresident de l'associació GRAMC, Grup de Recerca i Actuació en Minories Culturals, i també és cap de publicacions i director de la revista Perspectiva Escolar de l'Associació de Mestres Rosa Sensat. Ha estat membre del Consell Escolar de Catalunya i forma part de la Societat Catalana de Pedagogia i és membre des de l'any passat de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans. A l'altra banda tenim Begoña Román. Begoña Román és professora a la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona. És membre del grup de recerca Apòria, Filosofia Contemporània, Ètica i Política. És presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya i vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya. El seu àmbit d'investigació és la bioètica i l'ètica aplicada a entorns professionals i organitzatius, i les seves principals línies de recerca doncs, són aquestes, la bioètica i l'ètica a les organitzacions i l'ètica aplicada a la intervenció social. I per acabar les presentacions tenim el primer de la taula, a Ignasi García Plata, que és mestre i llicenciat en Filosofia i Lletres, ha exercit com a inspector d'educació durant molts anys i ha tingut diversos càrrecs de responsabilitat dins del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Actualment és director general de professorat i personal de centres públics. Una de les seves línies de treball són les polítiques educatives, l'autonomia dels centres i el lideratge educatiu. I doncs, ja sense més presentacions, llançaré la primera pregunta. Farem una primera ronda en la qual cadascun dels ponents farà una intervenció d'uns 10 minuts. M'han dit que sigui escrupolós amb els temps i per tant doncs, us aniré avisant quan us falti poc i després obrirem una ronda d'intervencions entre els assistents perquè també doncs, puguem entrar
en interacció. Doncs, sense dir res més, passo la paraula a Ferran Ruiz, que començarà aquesta ronda. Moltes gràcies, Ferran. Molt bé, moltíssimes gràcies per la presentació i per la invitació a estar aquí, que em fa molta il·lusió. Em sembla que sóc l'únic que porta uns complements audiovisuals i espero que em disculpin aquesta frivolitat. El Walter Benjamin deia que quanta més informació hi ha i quan més ràpidament es difon, més gran és la perplexitat de viure. Benjamin estava preocupat per com la informació creixia a costa de la sabidoria, pel que podríem dir-ne el grap creixent entre les dues. Jo em confesso perplex i estic segur que ell també ho estaria i suposo que molts de vostès també, arrossegats com estem tots, per allaus d'informacions i desinformacions, arribades de dades, fets, eslògans, etc. Per això, quan Mireia Montaner i Carme Amorós em van proposar ja fa molts mesos de tenir una petita intervenció en aquest col·loqui, vaig decidir que no diria res de nou, que no portaria cap informació, vaja, per allò més ben dit. És a dir, que em centraria en coses sobradament conegudes a risc de dir trivialitats. Per tant, els demano ja la seva benvolència des del primer moment. Jo no cal pas que digui, bueno, diré els noms, però vaja, són precisament el tema del Congrés, per tant, el col·loqui, per tant, doncs ja tenim aquí aquesta imatge ben coneguda, grans pedagogs, Ferrer i Guàrdia, Rosa Sensat, Alexandre Galí, Ramon Fuster, Marta Mata. Sí? Són les persones que d'alguna manera justifiquen, estan comentades en el fulletó del Congrés com pedagogs catalans que ens han d'ajudar a entendre millor el present i valorar també la història. Jo crec que això és molt encertat i vull continuar en aquesta línia. Però n'hi afegeixo alguns més. Hi afegiria, per exemple, doncs, Josep Estalella, de l'Institut d'Escola, o Pere Vergés, o fins i tot Antoni Benages, aquest mestre que ha afusellat pels feixistes el 1936, del qual hi ha una exposició a les Drassanes, de l'Escola Rural de Banyuelos de Bureba, que veuen les persones seguidores del mètode Frenet, o podríem tenir doncs, ja per sortir de Catalunya doncs, la Maria Montessori o el propi Frenet com a personatges destacats. I llavors amb aquest panorama d'aquí, aquest ric panorama, per dir-ho així, mosaic, jo diria, diguem-ne, pensem algunes característiques comunes i, si possible, essencials d'aquestes persones. I la primera, el que s'ocorreix, és que eren persones que estimaven moltíssim els alumnes i que treballaven en la seva educació amb un elevadíssim nivell de compromís. La preocupació eren els alumnes, la personalitat, les aspiracions, els coneixements, la visió del món, l'alegria, etc. etc. Per aquestes persones treballar volia dir pensar pel seu compte i actuar pel seu compte, en certa manera. Actuar en conseqüència, més ben dit. No vol dir actuar pel seu compte, sinó actuar en conseqüència. No volia dir limitar-se al que està manat o que està establert. Això clarament posa de manifest que no estaven conformes amb l'statu quo de l'educació. La volien canviar, perquè no els agradava l'educació que hi havia. Per la qual cosa doncs, es proposaven millorar-la, reinventar-la, i per això no hauríem de dir-ne potser que eren innovadors, encara que no crec que s'ho diguessin ells mateixos. En tot cas, aplicaven una màxima, que després la va explicitar Edward Deming, un dels grans gurus del management modern, ja fa anys que és mort, que deia que innovar és buscar una millor vida per tots, no és una cosa sectorial. Innovar és millorar per tots. I en aquest sentit eren grans innovadors. No estaven disposats a esperar temps més favorables ni circumstàncies més propícies. Eren gent d'arromangar-se, d'anar per feina, i per tant acceptar les implicacions personals i vitals del conflicte amb l'estatu quo que això podia portar. Van aportar idees, van reflexionar sobre les pràctiques, van escriure, van parlar, van comunicar, sobretot van predicar amb l'exemple. I és per això que podem dir que avui és una referència cívica, intel·lectual i moral i per descomptat pedagògica. Continuem mirant una miqueta més aquestes figures. I podríem dir, doncs, pensem en el que no eren. I no eren polítics, o no eren professionals de la política, no eren persones pendents del que poguessin dir estudis o mitjans de comunicació o opinió publicada, no es guanyaven la vida en administracions educatives ni aspiraven a carreres funcionarials o acadèmiques, progressant a dintre de determinats escalafons. Si diguéssim en termes d'avui dia, diríem no estaven pendents de relacions de llocs de treball, de concursos, de convocatòries, d'ajuts o trams de recerca, ni de publicar en revistes de referència,
Tampoc somiaven quadrimestres sense alumnes, per ells progressar era una cosa que estava essencialment lligada a estar amb els alumnes i contínuament treballar amb ells. No era, estimaven el coneixement, clarament, i amb això acabo, l'estimava el coneixement, però no era un coneixement per se, sinó que no abstracte, sinó amb la mesura que tingués un impacte real i tangible a la vida de les persones. Per tant, crec que la lliçó d'aquestes persones, si hagués d'acabar aquí la intervenció, que la moderadora diu, s'ha acabat el temps, aquest era el missatge essencial que volia dir, i crec que és totalment útil per ser docent avui dia. Però representa que tinc 5 minuts més, doncs els aprofitem. En aquest mosaic, en aquest canvas de l'educació, seguint el que diu el professor Escolano, Agustín Escolano, de la Universitat de Valladolid, diu que en l'àmbit de l'educació coexisteixen tres cultures. Una cultura que és l'empírico-racional dels docents o dels ensenyants, perquè com que l'ensenyament no és un servei prefabricat, no és l'aplicació d'una teoria o de teories o d'un mètode, és una activitat empírica, tothom reconeix el valor de l'experiència, que és una activitat empírica que es racionalitza contínuament, fent possible compatibilitzar el coneixement teòric, el mandat legal, l'ordre institucional, la realitat de l'alumnat i les condicions de l'entorn. Per això és una professió complicada com cap altra. Requereix aquesta capacitat extraordinària de lligar coses que, en principi, ningú garanteix que siguin compatibles. I, a més aviat, molt sovint no són compatibles, ja per definició. Aquesta professió està sota la lupa crítica de les famílies, de l'entorn, de l'opinió pública, més que de la lupa està sota el microscopi dels inspectors, dels investigadors i d'òrgans fiscalitzadors diversos, i també en el punt de vista d'altres entitats com consultores, empreses, organismes internacionals, etc. En segon lloc, hi ha una cultura legal administrativa, polítics i administradors, que prové dels discursos polítics i de les pràctiques administratives, normatives, financeres i administratives que configuren l'educació com un sistema i les escoles com a institucions. Aquesta cultura és la que vehicula les opcions ideològiques, legítimes o no, depèn del tipus de societat, del tipus de manera que s'hagi escollit els polítics, en el sistema educatiu. Aquesta cultura parla d'un llenguatge que no és el dels docents, parla del llenguatge de les normes, parla del llenguatge dels indicadors, dels resultats, de l'opinió pública, de la controvèrsia, de l'oposició política, etc. etc. Aquesta cultura té, diguem-ne, ganes, així com la cultura docent, evidentment vol continuar exercint la docència, a la cultura legal administrativa, doncs, per part de les persones, diguem-ne, més polítiques, volen continuar amb el poder, per això hi creuen fermament amb la seva acció, i per part dels aparells més administratius el que volen és no perdre quotes de poder, no s'ha vist cap burocràcia que vulgui fer-se l'araquiri i plegar. Vull dir, evidentment, volen continuar, insisteixo, guanyant-se la vida amb això. I en tercer lloc hi ha, òbviament, la cultura teòrica conceptual dels acadèmics i dels investigadors, que mitjançant el discurs reflectiu i científic, s'ocupa de les idees, dels conceptes, de la seva evolució, de les influències mútues i també de l'ensenyament d'aquestes idees. El focus actual d'aquesta carrera, d'aquesta activitat, és la recerca i la publicació. I això exerceix una enorme pressió que fa, diguem-ne, que s'acabi valorant més l'aportació acadèmica individual que no pas la contribució assossegada a la construcció de solucions. La pressió, diguem-ne, de publicar i de mantenir la pròpia carrera, de certa manera, aparta d'una interrelació més natural amb la cultura docent. Això, allò que deia Stenhouse, que l'investigador i el docent han de compartir el mateix llenguatge, sembla prou irreal i potser, hauríem de dir avui, més real que mai. En definitiva, aquest mateix matí, Mireia Montaner, com presentava el professor Merier, deia que ell va deixar la universitat per entrar-se en què estava passant en el sistema educatiu. Per tant, d'alguna manera, això resumeix bona part de la problemàtica. I, en definitiva, aquestes tres cultures tenim que tenen especificitat pròpia. Ser docent és estar actuant amb l'interplay d'aquestes tres cultures, és navegar, per dir-ho així, resistir dintre del que porten aquestes cultures, que són cultures molt pròpies, específiques, cada una d'elles molt potent. I podríem dir que el fracàs de les reformes, potser és una paraula molt forta, però en tot cas, la insuficiència de resultats de les reformes es deu a la falta de diàleg real profund i a l'escissió, en certa manera, d'aquestes cultures, que moltes vegades generen, diguem-ne, solucions que no tenen en compte ni l'hàbitat, ni la problemàtica, ni el context dels ensenyants que han de posar-los, que han d'aplicar-lo. Aleshores, en aquest docent, i amb això acabo, amb aquest mosaic que tenim, diguem-ne, de 1.000 cares dels docents, doncs tenim que hi ha tres condicionants per ser docent avui que jo crec que són molt importants i que voldria, d'alguna manera, mostrar-los aquí. Primer, els docents tenen una veu feble,
desproporcionadament feble per la importància de la seva feina i la potència, diguem-ne, que cada dia posen en joc dins de la societat. Les seves associacions, les seves organitzacions tenen baixa afiliació, tenen pocs recursos econòmics i a vegades doncs, diguem-ne, juguen amb terrenys que no són pròpiament els interessos docents, sinó que estan massa a cavall dels diàlegs que hi ha lloc amb aquestes, en les altres dues cultures. A vegades abandonen una mica la seva pròpia, el seu propi camp de joc, per dir-ho així. Això es deu, aquesta feblesa es deu també a la falta de temps. El docent és aquella persona que no té agenda, l'agenda ja li donen feta i no té temps per pensar. Els novel·listes, que a vegades diuen les coses molt bé, doncs el que castiga el Henning Mankell, que té una frase molt bona, la novel·la Sabates italianes, diu: l'endemà estava sempre tan a prop que es feia impossible pensar en un horitzó situat més enllà del final del trimestre següent. Aquest és el problema principal dels docents. I això els compromet molt a l'hora de tenir veu clara amb els seus assumptes. I sense una més gran veu dels docents, difícilment els problemes educatius tindran el tractament que han de tenir. L'altra cosa és la instrumentalització, a meu entendre, excessiva de les altres dues cultures. Moltes vegades la recerca és una recerca que atreu però que no retorna. Hi havia un investigador francès que deia: els investigadors són filibusters del coneixement, traiem però no tornem. Estava en un article de Le Monde, puc buscar la referència. Però d'alguna manera hi ha molt de problema de retorn del que es treu del propi docent perquè ells ho puguin aprofitar-ho. Doncs diran els que els docents no llegeixen, i evidentment potser no llegeixen, potser perquè la recerca no està prou afinada perquè la puguin llegir i perquè no tenen temps. I després hi ha la instrumentalització política, que bàsicament és el fet de decidir coses sense que els docents realment hi hagin tingut la seva veu. Aquest és el punt potser més clau, que ja l'he esmentat abans amb el programa de les reformes. Aquesta doble instrumentalització li treu poder als docents i fa que la seva vida dia a dia doncs, sigui complicada. I per últim, i amb això sí que és el final de tot, el que haig de dir ara, doncs és la visió de futur. Jo crec que com a col·lectivament, com a societat, com a tres cultures, no hem progressat en tenir visió de futur de com ha d'anar l'educació. Com va sortir la LEC, jo personalment vaig tenir esperances de que tindríem perspectiva educativa, han passat 10 anys o 9 anys i continuem sense tenir això en marxa i estem d'alguna manera administrant el passat. Per exemple, per donar un exemple que potser sigui melodramàtic, per exemple, en el tema de la lectura, jo tinc la sensació de que la batalla de la lectura s'ha jugat en molts fronts i en alguns casos s'han guanyat batalles, altres s'ha perdut. Però el que ha passat amb el tema de les xarxes i està passant aquests 10 últims anys, a lo millor resulta que ara, en aquests moments, estem perdent la guerra de la lectura. On està això dintre de la visió del sistema educatiu i com fer-li front? Jo penso que tenim dèficit d'opcions de futur que, evidentment, repercuteixen en el treball actual, present i, sobretot, en el treball futur dels docents. Què farien els nostres pensadors de referència, els nostres pedagogs de referència? Estic convençut, no puc dir, si fossin joves avui i estiguessin treballant, reivindicarien l'essència de la cultura docent i demanarien una col·laboració lleal, real i efectiva de les altres dues cultures. Gràcies. Anna Pagès, quan vulguis. Gràcies. Sí? Bona tarda a tothom. És un plaer estar aquí en aquesta estona de debat amb tots vostès. Voldria fer dues reflexions. La primera en relació al concepte crisi de la democràcia i la segona una breu referència al paper del mestre en aquest context. L'antropòleg català Lluís Duc feia una anàlisi del moment actual parlant d'una crisi gramatical. Per crisi gramatical o per desemparaulament del món es referia a una dificultat peculiar en l'ús del llenguatge per establir vincles amb els altres. El llenguatge, les paraules, es banalitzen i comencen a ser utilitzades en forma d'eslògan o de manera fragmentària que fan que en la relació amb l'altre més aviat s'assembli a un joc de ping-pong i no tant a un discurs construït en el sentit orientat a la construcció d'una perspectiva comuna, el que John Dewey a Democràcia i Educació anomenava a common understanding, una comprensió comuna. També el filòsof alemany Gadamer, a Veritat i Mètode, l'any 1960, deia que per poder situar-se històricament, també en les crisis, era necessari fer un treball d'apropiació, d'insight, de la tradició, del que representa la història en la seva qualitat de passat.
Lluís Duch, en un dels llibres més bonics que va publicar, que es diu L'educació i la crisi de la modernitat, també apunta aquesta dificultat de l'apropiació de la història i, per tant, una certa relació de perplexitat amb el passat. Això és una cosa que els darrers anys a la universitat en formació de mestres, almenys pel que fa a la meva petita experiència, hem pogut constatar. Els alumnes es mouen més o menys bé, però també és veritat que amb una desorientació gran moltes vegades, en l'arquitectura curricular de tasques, subtasques i formes d'avaluació, rúbriques, divisions i subdivisions del que se suposa que s'ha de fer per nivells, per etapes, per reptes. Llavors, hi ha moments que aquests alumnes, costa de veure en aquests alumnes els joves universitaris, o bé estan totalment desorientats, com si haguessin perdut la memòria immediata, una mena de modalitat de l'amnèsia, llavors no saben com et dius, ets la seva professora, no saben què van fer ahir, no saben, però no per una qüestió, diríem, cognitiva, que tinguin una dificultat cognitiva, sinó perquè la mateixa construcció de la transmissió del saber funciona d'una manera que fa que quedin una mica com amnèsics, per dir-ho així. I sembla com que llavors ensenyar història de l'educació, per exemple, que és una de les coses que intento fer a la universitat, sigui molt difícil perquè la historització, en el sentit d'aquesta apropiació del passat o aquesta revitalització de la tradició, es fa cada vegada més difícil. De manera que, per exemple, quan nosaltres demanem als alumnes que expliquin la seva història familiar, ells són capaços de construir una classificació en el sentit de la genealogia, però és complexa i és molt més difícil que puguin situar una història que sigui un relat més o menys construït a propòsit del qual puguin identificar algunes preguntes o puguin formular algunes preguntes. Llavors, jo crec que quan parlem de la crisi de la democràcia, sense fer valoracions de tipus polític, perquè no és el que ens toca aquí, des de la perspectiva interna del que és l'experiència pedagògica contemporània, el que nosaltres, cadascú al seu nivell, als instituts, a les escoles i potser també a les universitats, anem veient, és aquesta mena d'esquerda entre el present i el passat. I el vincle amb el passat, igual que el vincle amb l'altre, perquè l'altre finalment és el diferent, es fa cada vegada més complexa. Més aviat estem en l'esquerda o caiem en el sot que fa l'esquerda, però a l'hora d'establir lligams es fa difícil. Per això jo crec que, almenys pel que fa a la meva petita experiència, resulta molt més interessant obrir espais de conversa on puguem parlar. És a dir, que les converses es puguin reconstruir, en certa manera. Parlar tranquil·lament d'un text o senzillament tenir una conversa. Això, els anglesos tenen una expressió que la trobo divertida, que és to have a small talk, una petita conversa. Let's have a small talk. Bueno, això. Llavors, amb els alumnes, la possibilitat de parlar amb ells a propòsit d'alguna cosa que és possible d'estirar, com el fil que hem perdut, aquest fil que hem perdut, intentar recuperar-lo entre tots i fer possible que l'emparaulament del món, l'emparaulament comú del món, la possibilitat d'arribar a un punt de comprensió comuna, doncs es pugui fer en certa manera efectiva en l'experiència de l'aprendre junts. Aquests dies amb el meu grup de la facultat llegíem un text escrit per Bertrand Russell l'any 1940, que es titula Les funcions del mestre, The Functions of a Teacher. Llavors parlàvem amb els alumnes d'un text escrit abans que acabés la Segona Gran Guerra. I Russell en aquest text diu algunes veritats que són com molt contemporànies. La seva tesi és que en la crisi de la modernitat hem perdut la independència intel·lectual del mestre. És a dir, el mestre com algú que té quelcom a dir,
té una idea i té una, diríem, un impuls creatiu intern que pot portar a la pràctica. És probable que la racionalitat tècnico-instrumental que ens ha colonitzat absolutament, la psicologia també s'ha sumat a aquesta racionalització tècnico-instrumental, fa que al final nosaltres ens movem bé en una arquitectura que està més o menys predeterminada. Russell parla de a highly organized ambience, o sigui, un ambient altament organitzat, però que a l'hora de poder definir quines són les nostres idees o si tenim alguna cosa a dir més enllà del que hem preparat o del que hem planificat, en cert sentit, quedar-se en blanc no va malament per veure què hi hauria, què quedaria del discurs dels mestres. Llavors, Russell el que diu és el gran problema dels mestres és haver-se convertit en funcionaris, dependre de les indicacions de persones que no han passat per l'experiència de la relació amb els joves, i, evidentment, ell és un lliure pensador, però defensa la independència intel·lectual del mestre i la possibilitat d'un... Ell parla de l'internacionalisme cultural. Avui dia els americans, per exemple, fan servir l'expressió cosmopolita, no? El mestre cosmopolita, bueno, que és una manera de dir un mestre obert a idees diferents, però sobretot obert a l'altre diferent, que sigui capaç de construir i inventar noves fórmules que no passin, diríem, per l'autopista del prèviament programat o per la idea de que al final l'aprenentatge no és més que un encaix entre el que hem planificat i els resultats obtinguts. Hi ha moltes més coses que passen per mig, diríem, i que formen part de l'experiència del compartir i del parlar junts. Llavors, esclar, si la democràcia té alguna cosa a veure amb el parlar amb els altres i si la gran dificultat que tenim és justament aquest emparaular el món i establir un lligam que sigui constructiu, doncs aquí tenim els dos grans problemes als que hem de fer front. I acabo, Russell diu que la gravetat de la condició en la que ell escriu aquest article, que es podria semblar molt al moment en el que vivim nosaltres avui, obliga els mestres a defensar el lliure pensament, a defensar les seves pròpies idees enfront del dogmatisme i de la propaganda. Anna. Passem la paraula a Elisa Valero. Gràcies. Bona tarda a tothom. Jo vinc de Tarragona i sóc sobretot profe de secundària. També faig classe a la universitat als futurs mestres, però vinc aquí sobretot a parlar de secundària. Sí? Mireu, quan vam rebre el mail dient si volíem venir aquí a parlar d'una sèrie de coses, preguntaven per els reptes del docent, no? Quins reptes tenim nosaltres? Jo parlaré sobretot de secundària. Les característiques que havia de tenir aquest docent, jo he afegit també les dificultats que pot trobar aquest docent. Val? Algunes qüestions ja s'han dit, però les repetiré així ràpidament, no? S'ha dit durant tot el matí la necessitat de desenvolupar el pensament crític, no? Jo diria no només el de l'alumnat, sinó el nostre també, el del professorat. Val? El professorat ha de ser inquiet, curiós, en reciclatge continu, reivindicador de la personalitat pròpia seva enfront de les exigències curriculars. Trobo que això és molt important i també s'ha dit. He posat algunes frases que he sentit dels meus companys, no? Oh, és que anem molt malament de temps, no podrem donar tota la matèria, no? Aquesta és com si diguéssim l'ombra que es projecta sobre la personalitat del mestre o del professor. No arribarem a final de curs, no haurem donat tota la matèria, no? Llavors també podem, el profe, no, pot qüestionar el sistema de valors establert. Per exemple, jo que sé, aquí han vingut unes companyes que parlaven de la pedagogia feminista, no? Doncs per què no parlem, per exemple, de dones impressionistes, no? Que és el que jo feia aquests dies, no? Parlava de la Marie Cassatt o la Berthe Morisot.
tot i que no estan al llibre de text, no? Doncs podem qüestionar també el que es dona per vàlid. Les dificultats que ens trobaríem si féssim això és que hem d'estar preparats si estem educant alumnes crítics que ens qüestionin a nosaltres mateixos i també el xoc entre el que pensem nosaltres i els equips docent. Per exemple, una altra frase, no? que me ve al cap, que jo he rebut, no? En la meva experiència, no es pot desordenar la seqüenciació curricular. Doncs si tu en un moment donat, perquè tingui una coincidència amb l'entorn, vols desordenar els blocs de continguts, trobaràs algú que te dirà, oh, no s'ha de desordenar els blocs curricular perquè hi ha una seqüenciació correcta. Vale, però igual tu li dones un sentit a la desorganització del currículum dels alumnes, no? en una matèria determinada. El segon punt, un repte del docent, també seria connectar el currículum de la matèria a tractar amb la vida del seu alumnat, trobo que és importantíssim, a l'entorn social i cultural en la que es troba. Jo tenia un profe, que potser el coneixeu, que es diu Fernando Hernández, que ell pensa que l'aula és igual a vida. Jo estic completament d'acord i ho intento, me costa, però intento que l'aula sigui igual a vida. Art igual a vida, sí que estic segura de que és art igual a vida, però educació artística igual a vida, encara estem pel camí d'aconseguir-ho. Parlo des de les arts, perquè jo soc profe d'arts. ¿Vale? Característiques d'aquest docent, no? que intentés relacionar l'aula amb la vida, no? Que escolti el seu alumnat. Moltes vegades no escoltem, no, els alumnes. Pensem que el que nosaltres hem de dir és molt important i no els escoltem amb ells. No? Connectar les activitats de classe amb la vida, tant de l'institut o de l'escola, amb els esdeveniments socials i culturals. Doncs, jo què sé, l'altre dia vam anar a veure una exposició de retrats fotogràfics, no ens tocava aquest tema, però vam anar perquè teníem l'oportunitat que ens guiés el fotògraf, no? Doncs aquesta oportunitat no s'ha d'ignorar, no? Perquè trobo que és una gran oportunitat, no? Que obri les portes de la classe a nous convidats i que tregui l'alumnat de classe. Dificultats, que de vegades tenim grups massa nombrosos. Jo estic treballant amb 40 alumnes per classe de cultura audiovisual. Educació lenta seria un tercer repte, no? La educació lenta, si nosaltres volem que l'educació porti a una transformació social, no podem anar donant blocs de contingut sense reflexionar sobre ells. Per tant, no hi haurà transformació social si el que fem és omplir el cap dels alumnes i que ells vomitin en un examen, no? O sigui, si volem real la transformació real, social, hem de fer educació lenta, crec jo. Donar peu a aquest diàleg que s'ha dit durant tot el dia, no? Que hem d'obrir el debat, hem d'obrir el diàleg, doncs l'educació ha de ser lenta. Característiques del docent, doncs ha de tenir capacitat de síntesi per posar èmfasi en conceptes clau. Activitats relacionades entre si, temporitzacions flexibles, dificultat. Els currículums són molt ambiciosos i les temporitzacions són poc realistes. El quart punt seria passar de la teoria a l'acció o viceversa, de l'acció a la teoria, però fomentar sessions pràctiques, fer, crear, en el meu cas pues, superbé, no? Perquè tenim les arts per crear, no? Perquè l'estudiant sigui el protagonista de l'aprenentatge, fomentar el descobriment per sobre de l'aprenentatge memorístic, no? Generar coneixement propi en lloc de deglutir coneixements. Recordo que fa poc vam entrevistar els avis i les àvies perquè ens parlessin de la postguerra. Doncs vam fer uns descobriments a partir de les fonts orals i a més era la nostra família. Per tant, vam enfortir vincles familiars i vam descobrir coses que no sabíem, no? Ha de ser, per aconseguir això, no? Dinàmic, creatiu, que toleri el caos, ja que si el jovent s'aixeca de les cadires i se mou d'un costat a l'altre, doncs això fomenta el caos, no? I, no sé, l'acció, que faci servir el cos, si hem d'anar a fer fotos, si hem d'anar a fer vídeos, no? Aixecar-nos, fer coses, o si hem de pintar, no? La dificultat, creiem que es perd el temps fent coses d'aquestes, quan realment pot ser que es guanyi en lloc de que es perdi el temps, no? Un altre punt seria l'aprenentatge col·laboratiu, que també s'ha ficat en qüestió durant el dia d'avui.
En la meva opinió, estimula la convivència, la cohesió social, la iniciativa, la presa de decisions. Com ha de ser el docent? Ha de ser humil i valent, capaç de descentralitzar el seu discurs, deixar pas al discurs de l'alumne, tolerar una classe participativa, que amb 40 és difícil, una classe participativa, deixant de banda la cultura del silenci, que deia Paulo Freire, no? La cultura del silenci. Com diu Giroux, Henry Giroux, de la pedagogia crítica, diu l'autèntica alfabetització implica diàleg i unes relacions socials lliures d'estructures autoritàries que actuen de dalt a baix. Dificultats? Doncs, per exemple, l'estructura de les classes, perquè estan organitzades per impartir una classe magistral, no? I una altra dificultat és que sovint relacionem el respecte que mereix el professor amb la distància que podem marcar amb l'alumnat. Això també potser s'ha de qüestionar. Un altre punt seria l'educació en valors. Jo crec que és un repte importantíssim, no? Jo crec que fins i tot és més important que l'acumulació de coneixements. Jo crec que és més important educar persones i no educar savis. Característiques. Doncs que el docent sigui capaç de relacionar els coneixements amb l'ètica i el bé comú, que també s'ha dit aquí. Que tingui una visió històrica per no cometre els mateixos errors. Dificultats, la diversitat d'opinions sobre un mateix fet, que s'ha d'obrir el debat i que això pot endarrerir la temporització. Una altra cosa, que això ja és escombrar per casa meva, despertar l'interès per l'art contemporani. La gent d'aquesta sala que li agradi l'art contemporani sabrà que molts artistes contemporanis qüestionen molts problemes de la societat actual. Per tant, a part d'aquest exemple de diferents artistes contemporanis que es fan preguntes i que deixen el debat obert, també l'art té la capacitat d'aglutinar diferents llenguatges, no? I les característiques que tindria el docent, doncs, que ser capaç d'integrar els llenguatges artístics a la seva classe, no? Perquè jo crec que poden ser super transversals, no? Fer un mapa conceptual, fer fotos, fer vídeo, fer una performance, fer una instal·lació sobre qualsevol qüestió, sigui filosòfica, científica o la que vulgueu. Dificultat, que les arts sempre han sigut les Maries. Sempre han sigut les Maries, no? No considerem el seu potencial educatiu. Només me queden dos ja, Desenvolupar la creativitat del jovent. Un profe que sigui creatiu, que reconegui la creativitat com a eina per a repensar el món, a fi que la desesperança resulti poc convincent i l'esperança útil. Això és de Giroux, també, Aquí hem parlat d'alegria fa un moment, un company de la taula parlava d'alegria, no? I has de tenir aquesta alegria, aquesta esperança en que el canvi és possible. I fer-lo possible a través, en la mesura que puguem, de l'educació. I si pot ser de l'educació artística, doncs millor que millor, no? Una dificultat, que l'alumnat està acostumat a no pensar i fer el que se li demana. I per últim, fer investigació educativa i pràctica reflexiva, no? Enregistrar una classe. Jo, per exemple, quan m'he enregistrat alguna classe, me n'adono que parlo molt i m'agradaria més donar més la paraula als meus alumnes. Doncs el fet d'enregistrar-me una classe me pot donar a pensar de canviar les meves pràctiques, no? Comunicar i compartir, com fem avui, no? La nostra experiència docent com a intel·lectuals transformatius, no? Treballar en xarxa. Característiques, doncs un docent que no li faci mandra muntar una exposició, escriure un article, fer una xerrada, que animi els seus alumnes a compartir els treballs de classe a través de les xarxes, no només el selfie, sinó treballs de classe, que ells se sentin orgullosos, no?, de compartir, perquè ells vegin altres utilitats de les xarxes, que poden compartir idees i pensaments a través de les xarxes, per exemple, no? Adornar-los del compromís que suposa el fet de comunicar idees, perquè fins i tot una selfie està comunicant idees. Normalment, la dificultat que se troba seria que moltes vegades els exercicis que proposem són exercicis de classe i no exercicis de vida. Jo crec que l'important seria proposar exercicis de vida, no? I jo sempre els dic, què voleu, un 10? Doncs l'exercici l'heu de fer per vosaltres, no per mi.
Llavors el Déu ve segur. Ja està. Gràcies, Eloïsa. I ara passem la paraula a Xavier Besalú. Endavant, gràcies. Bona tarda. Gràcies, doncs, als organitzadors per convidar-me a ser a aquesta taula tan plena. Gràcies també per aquest col·loqui que, com he comentat, doncs, és una autèntica celebració del coneixement. I en tercer lloc, doncs, convidar-vos, perquè sembla que aquí sí que tindrem espai per al diàleg, doncs, amb els que esteu asseguts aquí davant. Jo vull comunicar quatre idees i com que les comunicaré d'una manera sintètica, amb pocs matisos, doncs m'imagino que algun donarà peu a diàleg o a controvèrsia. Primera idea, eduquem per fer persones obedients i conformistes? Sembla que sí. Fa 15 dies llegia en el Diario de la Educación un article de Guadalupe Jover, una professora de literatura a secundària en un institut de Madrid, i explicava en aquest article que us recomano, l'article es diu Programats per obeir, explicava una experiència que ara us relataré breument, però que a mi em va impactar fortament. Explica que als seus estudiants els va fer llegir el Rebelión en la Granja, de l'Orwell, que ho van estar comentant a classe i que al final els demanava amb quin dels animals de la granja s'identificaven i per què. I comenta en aquest article, més que amb quin animal s'identificaven, que ja és significatiu, el que li va impressionar a ella i a mi són les justificacions. I diu així, una abrumadora mayoría de estudiantes se inclinó por Boxer, un anciano caballo tan bondadoso como trabajador. Lo que me escalofrió fue la crudeza con que exponían las razones de su elección. Me identifico con Boxer porque prefiere no buscarse problemas y hacer lo que pueda. Con Boxer, digo un altre, porque se centra en lo que tiene que hacer para estar bien con Napoleón, Napoleón era el dictador, el porc, estar a salvo y no tener problemas con nadie. Un tercer estudiant, yo personalmente me identifico con Boxer ya que sinceramente a mí me da igual lo que ocurra. Aunque me manifieste o me mate, no me hacen caso. Así que mejor no decir nada y cada uno a lo suyo. Y un últim, deia, dentro de un sistema totalitario me comportaría como Boxer. Yo también por temor e ignorancia, pero a la vez inteligencia. Trabajaría y no provocaría problemas para guardar mis espaldas y que no me hicieran nada. Diu Guadalupe Jover, no me resisto a transcribir los argumentos de quienes optaron por Benjamín, el burro. Es el animal más viejo de toda la granja y el único que sabe leer. Desde una distancia no exenta de cierto cinismo, evita hablar y actuar. Y diuen alguns estudiants, me ha gustado mucho Benjamín. Creo que hubiera debido actuar, aunque hay que comprender que el miedo lo paralizaba. Una otra. Me identificaba con Benjamín, porque no hizo nada por oponerse y creo que yo tampoco lo haría, aunque hubiera estado bien un personaje más rebelde que se opusiera a Napoleón. Y final, yo creo que sería un poco el burro. Me daría un poco igual a quién seguir o qué hacer, pero sin meterme en ningún problema, intentaria complacer al líder que hubiese. No sé què us sembla, a mi em sembla terrorífic. I us he de manifestar que parlant habitualment amb estudiants universitaris, perquè em dedico ara doncs, això, a l'ensenyament universitari, noto aquesta actitud. No ho sé si en nom nosaltres, jo crec que la culpa, si algú la té, la tenim els professors, o l'estructura que hem muntat a la universitat, als instituts i a les escoles. No sé si en nom de la convivència, de la cohesió social, de la pau, el que fem són persones conformistes i obedients. Aleshores, jo quan llegeixo aquestes coses, els que em coneixeu sabeu que sóc un admirador de l'escola de Barbiana, em ve al cap immediatament la carta dels jutges de Milani.
recordareu, no m'hi entraré massa perquè tenim poc temps, però que va ser denunciat per defensar, diguem-ho així, l'objecció de consciència, va ser jutjat, es va defensar ell mateix i finalment va ser condemnat quan ja era mort i enterrat, però va ser condemnat. I en aquesta defensa, doncs, davant dels jutges, ell parla de Sòcrates, de Gandhi, del pilot d'Hiroshima, Milani, com sabeu, era capellà, i diu: he educat uns joves admirables, òptims ciutadans i òptims cristians. Cap d'ells ha esdevingut anarquista, ell tenia una concepció negativa de l'anarquisme, cap d'ells s'ha tornat conformista. I recordareu la trompada final, que diu: a Nuremberg i a Jerusalem han estat condemnats homes que havien obeït. Si hem de donar la raó als teòrics de l'obediència i a certs tribunals alemanys, de l'assassinat de 6 milions de jueus només és responsable Hitler. Però Hitler era responsable, perquè estava boig. Per tant, aquell delicte no ha existit mai perquè no té autor. Només hi ha una manera de sortir d'aquest macabre joc de paraules. Tingueu el coratge de dir als joves que tots ells són sobirans, que per a ells l'obediència ja no és una virtut, sinó la més subtil de les temptacions, que no creguin que la poden fer servir d'escut ni davant dels homes ni davant de Déu, que cal que cadascú se senti l'únic responsable de tot. Per tant, primera idea, ens hem d'interrogar si com a docents estem formant gent conformista, gent obedient o gent lliure, gent independent. Segona idea, i ara em posaré en un jardí perquè aquí al costat tinc en Ferran, i vull parlar d'alguns dels reptes que planteja la tecnologia digital. En primer lloc, doncs ja sabem que la... ens diuen els que en saben que la tecnologia digital transforma no solament les maneres d'aprendre, sinó també les maneres de pensar, de viure, de relacionar-nos i de conviure. En tot cas, aquesta qüestió de l'impacte cert que tenen les tecnologies digitals en l'educació, em vull rescatar un parell o tres de coses. La primera, sobre la competència digital, que és una de les competències bàsiques, com sabeu. Li comentava ara al Josep Maria Puig que fa tres dies vaig acabar de llegir un llibre que es va presentar ahir, de la mare Esteve. La mare Esteve, en el seu llibre, parla de la competència digital i diu un parell de coses que em van quedar. I com que estava preparant això, dic, això ho has de dir. La competència digital, com s'ha de preparar? I diu, les dues primeres competències digitals, la primera i més important és saber llegir. Perquè necessitem discernir, entendre, valorar, categoritzar, comparar. I per tant, allò que s'ha dit sempre en pedagogia i que deien els clàssics de la pedagogia i que s'ha dit fins i tot en els debats que hi ha hagut aquí a Catalunya, els mestres han de ser sobretot mestres de la paraula. De la paraula en el ple sentit del llenguatge, vaja. I deia mare Esteve, la segona competència digital és la comprensió oral, perquè els nanos i els joves s'atipen de veure vídeos, de veure conferències, de veure tutorials, que hi ha tutorials per tot, i això senzillament vol dir tenir una bona comprensió oral. N'hi ha d'altres de competències digitals, però és una competència bàsica, imprescindible en el dia d'avui, que ens remet a una competència, diguem-ho així, clàssica de sempre, que és la competència lingüística. Una segona qüestió que em planteja els reptes de les tecnologies digitals, que és la crisi de les mediacions. Fer d'educador, fer de mestre, fer de professor, és fer de mediador. Mediador entre el nen i l'adult, mediador entre el nano i el coneixement, mediador entre la dependència gairebé absoluta de l'infant d'infantil amb la independència més o menys absoluta del noi o la noia universitària. Totes les mediacions estan en crisi. Comencem pels mitjans de comunicació, si voleu. Continuem, si voleu, pels partits polítics o per als sindicats o les religions. No necessitem capellans que mediïn, ho podem fer directament.
Les tecnologies ens donen horitzontalitat, unes noves vies de participació, ens donen immediatesa, ens donen la possibilitat de participar sense intermediaris. Això posa en crisi també els pares en relació als fills, naturalment. Traslladat al camp educatiu, doncs bé, aquí, primera cosa, doncs passar, com sabem a hores d'ara, ho tenim plena certesa, de les informacions, aquestes informacions fàcils, aquestes informacions doncs gairebé infinites, aquestes informacions no jerarquitzades ni categoritzades, doncs pot devenir, o és difícil que esdevingui espontàniament coneixement. Per tant, ens hem de plantejar com a educadors, com a docents, quin paper hem de tenir en aquest pas de les informacions al coneixement i com ha de ser aquesta mediació que estem aquí al mig. I un segon repte que em sembla que es planteja a les tecnologies, es diu, l'era digital, ens diuen, demana aprenentatges d'ordre superior i divergent, aprenentatges terciaris que ajudin els individus a viure la incertesa, la complexitat i la conflictivitat. Es tracta, ens diuen, de formar subjectes autònoms, crítics, independents, en fi, tot el que vulgueu. I això com es fa? Doncs hi ha una via que ja coneixem, que és la via d'aquest capitalisme doncs, de la flexibilitat permanent. Necessitem fer individus flexibles, adaptables, líquids, individualistes, independents, indiferents, sense projectes a mig o llarg termini, sense passat, perquè el passat no serveix per res. Aquesta és una via. I l'altra via, doncs, és plantejar-nos el que planteja la pedagogia doncs, progressista, com a mínim des de començaments del segle XX, que és que no es pot passar de la dependència absoluta, que és la que tenim els infants quan naixem, a la independència o l'autonomia a la que aspirem, sense mediacions. I per tant, diguem-ho així, la socialització demana límits, autoritat, referents, hàbits, rutines, que és tot el contrari d'aquest ideal de fer persones terciàries doncs, directament passant de la dependència absoluta a la independència absoluta. El model de persona terciària, autosuficient i autònoma, senzillament xoca amb la naturalesa humana. No sé com vaig de temps, fatal, no? No, ja passes 2 minuts dels 10 que tenia. Sí. Bueno, doncs en un minut dic les dues coses sense entrar-hi. La tercera, aquest dematí s'ha enfatitzat, i jo voldria enfatitzar també, que no hi ha aprenentatge, no hi ha educació sense projecte, sense finalitat, sense sentit. I en aquesta línia m'ha interessat molt el que deia l'Antoni Tort aquest dematí de la reinstitucionalització. Després del declivi de les institucions, de la crítica rotunda a la burocratització i a l'alienació de les institucions, comencem a veure algun valor a la institució. I en segon lloc, volia remarcar també amb el tema aquest de les finalitats, la funció dels referents. Deixeu-m'ho dir en paraules d'en Quim Franc, doncs, al qual també s'ha fet referència aquest matí. La funció dels referents no és pas la d'imposar, sinó la de testimoniar, oferir. Els models condicionen, òbviament, però donen la possibilitat de respondre-hi, de fer emergir respostes personals, perquè l'essencial dels models no és pas el seu valor intrínsec, sinó la seva funció d'elements de contrast per al desenvolupament de la persona en formació. I finalment, la quarta idea era una idea que aquest dematí ha quedat molt ben exposada per part de Philippe Merrier, que és la idea de resistència, la idea de contrasocietat, tal com ho diu ell, en el seu darrer llibre en català, Educar després dels atemptats, i jo vull connectar amb el que diu també un pedagog italià que es diu Mantegazza, que parla de la pedagogia de la resistència parlant de com resistir en els camps d'extermini nazis. Diu Mantegazza, els camps d'extermini nazi eren verdaders dispositius pedagògics que tenien un projecte clar, que és la deshumanització. I a més ho feien amb una eficàcia extraordinària, perquè la majoria dels individus que vivien allà quedaven completament deshumanitzats. Aleshores, podem pensar una pedagogia anti-deshumanització, una pedagogia de la resistència, i diu algunes claus que ara no tenim temps de desenvolupar. Gràcies. Gràcies, Xavier. Passem la paraula a Begoña Román. Gràcies.
També agraeixo la invitació i demano disculpes perquè ser de les penúltimes, doncs quasi l'interessant ja s'ha dit, així que algunes coses seran repetitives, espero que altres sí que portin algunes llums al debat. 5 idees i 2 conclusions. Primera idea, ser docent és fonamentalment ser. I per tant, cal formar el caràcter dels mestres. Aquí tenim un deure, hi ha professors universitaris, tenim un deure de no donar per suposat que l'alumne a les facultats d'educació, de pedagogia, de magisteri, ja ens arriba de casa educat. Tenim, crec, el deure de formar el caràcter dels mestres. I això implica fonamentalment cooperar 2 coses. Fer-los entendre que són per a altres, és a dir, és una ètica la seva de responsabilitat, de tenir cura de l'altre vulnerable que és l'alumne i, per tant, que accepti l'encàrrec i que ho farà perquè assumeix l'autoritat. El seu poder, però, responsabilitat és proporcional al poder, el seu poder no és un poder per sobre, sinó per a l'altre. Però caldrà repensar el poder, perquè la majoria de les persones tenen un concepte de poder com el que corrompeix inexorablement la raó. No hi ha responsabilitat sense poder. Per tant, caldrà formar a les persones a l'ètica de la responsabilitat i no només la de la convicció i a assumir l'autoritat que tenen davant de l'alumne, però sempre des d'un clima de fer-se càrrec de l'encàrrec i carregar amb la realitat que deia el Llacuria, que és la persona específica, única i absolutament diferent d'una altra. Segona idea. La primera era sobre el ser. La segona és sobre el context. Ortega, jo soy yo i mi circumstància. Bueno, les nostres circumstàncies són, com a mínim, som una societat moralment plural, tecnològica, d'aldea global i molt accelerada. Només perquè tinc 10 minuts, ho tallaré aquí. Una societat moralment plural implica que no podem donar per suposat que compartim supòsits bàsics. Ens obliga a fer explícites moltes més coses sobre què és la bona voluntat, la bona educació. En societats moralment plurals, prendre decisions obliga a fer explícits els valors des dels quals estem parlant. I aquests valors, després ho reprendré, són fonamentalment els de l'ètica cívica i també els de l'ètica de l'organització escolar. Després reprendré aquest tema. És una societat tecnològica i, per tant, no puc viure d'esquenes a ella ni maleir-la. És una societat d'aldea global i, per tant, de fluxos, d'entrades i sortides. És una societat oberta, molt dinàmica i vertiginosament canviant, és a dir, molt accelerada, que genera la sensació de perduts, de lost in translation. Perduts en la traducció, perduts en la translació. I no hauríem de caure en la nostàlgia pròpia de que Tocqueville, quan va escriure La democràcia en Amèrica en el segle XVIII-XIX, escrivint a John Stuart Mill, li va dir estem en un nou règim i, per tant, no podem estar senzillament en una nostàlgia patològica de l'antic règim, però ja no ens serveix com a referent el passat. És un alt risc entrar-hi amb la nostàlgia patològica del passat, però també és un risc oblidar el passat, oblidar la tradició i oblidar la comunitat i tot l'aprenentatge acumulat. En aquest sentit, per tant, hem de prendre consciència de que la nostra situació és la d'estar en un cotxe on davant hi ha molta boira i mirar pel retrovisor no em porta enlloc, quedar-me aturat quan la vida continua i la vida de les persones continua, ni me puc estar mirant tota l'estona pel retrovisor, ni puc estar aturat, ni puc pegar l'accelerador i tirar a veure què passa perquè hi ha boira. Per tant, he de fer tot el possible precisament per intentar mantenir un ritme d'anar avançant sense exigir una clarividència absoluta sobre el futur i mantenint la calma dels que estem en aquest moment present. El context. 3. La crisi. Una societat en crisi. Educar en els drets humans des de la deferència a la diferència. Crec que és important que en moments de crisi continua sent cabdal tenir criteris. La crisi és el ja no i encara tampoc. Molt bé.
però tenim criteris. 70 anys de drets humans no és per llançar-los per la borda, no estan per jubilar-los, però cal fer una reflexió profunda de que potser es hem donat per suposats. Hem cregut que bastava amb el seu reconeixement jurídic, o fins i tot que bastava en aprendre'ls la Declaració Universal. Es tractava de millor, pensar millor com traslladem aquests nous drets humans que vindran, perquè diguen quin problema tens i te diré quin dret reivindicaràs. Educar en els drets humans avui en dia es concreta fonamentalment en la deferència a la diferència, però no en el relativisme. No tot val ni tot val el mateix. I l'única manera de fer-ho és tenir criteri. El relativisme és el moment en el que estem, tot val i tot val el mateix, i no sabem des del, bueno, no es pot des del relativisme generar pensament crític ni compromís ètic. Si tot val i tot val el mateix, no val res. És a dir, no hi ha criteri, no hi ha pensament crític i, per tant, no hi haurà compromís ètic. I tenim el Ruc i els personatges que deia la Guadalupe Jover en aquell magnífic text. Però, a més, efectivament, educar en els drets humans implica sentir-se part d'un demos. No només prendre part d'unes votacions cada 4 anys o fer-se ressò de la desacreditació i desafecció a tot el que sigui demos i públic, això és populisme. Es tracta de pensar sempre que la societat, el demos, està constituint-se i reconstituint-se sempre. Per tant, cal fer-los des de bon començament als alumnes, sentir-se part, evidentment, prenent part. I això ho farà el professor des de l'exemplaritat professional, el caràcter del mestre, i organitzativa. Per tant, necessito que el mestre tingui clar la distinció entre l'ètica personal de la seva vida íntima i privada, l'ètica professional com a mestre, que treballa en aquesta ètica organitzativa, en aquesta demografia, en aquesta escola, i sempre sota el paraigües de l'ètica cívica de dignitat i justícia. Quarta idea. Es tracta, efectivament, com estic dient, de formar en la ciutadania, però també, Celia Amorós, amb la cuidadania. És a dir, es tracta de crear, ha sortit ja per aquí, un clima d'amor al saber i no de competitivitat per aprovar els exàmens i ser molt bo en tot i el primer. D'amor al saber en una serenor quotidiana. I que, per tant, efectivament, l'aula és vida. Però vida tranquil·la, vida assossegada i en la joia de viure en un entorn que és, malgrat, complex. Per tant, el mestre ho haurà de fer entre altres mestres, amb altres professors, però també amb altres escoles, amb altres institucions del barri, i és cabdal entendre que l'alegria de viure en l'etapa de serenor no és l'hedonisme vulgar, sinó que es tracta d'entendre el plaer de l'esforç i la complexitat, que no la complicació, de els plantejaments de les preguntes. Per posar un exemple molt concret, efectivament es tracta de participar més l'alumne en l'aula, però no fent el debat del batre a l'enemic, ni el debat de entretenir-se perquè totes les opinions són vàlides i igualment vàlides, perquè això genera interactivisme, però sí, però entreteniment. Em sembla que és cabdal generar un universalisme interactiu. Universalisme és qualsevol persona ha de pensar en clau humanitat, en l'aldea global, i per tant jugar amb la dialèctica Sheila Benhabib, l'universal otro genèric i l'universal concret que és aquesta persona en particular. I acabo, i és complex, i per tant comporta riscos. Aquí serà cabdal la dimensió institucional. Ens toca reconstituir i deconstruir les nostres organitzacions i institucions. Per tant, el mestre no pot sol. Ho ha de fer amb les relacions amb la universitat, quan s'està formant, amb tots els grups d'interès que figuren en una escola que ha de ser oberta. No ho pot fer, per tant, sense assumir els seus errors, perquè som humans i ens equivocarem, a més, en entorns d'incertesa i incertidumbre.
incertesa i complexitat. No hem de fomentar la cultura del compliance, la cultura de riscos penals, sinó la cultura de la confiança. Això implica transparència, també en dir m'he equivocat, demanar disculpes i, a temps, saber rectificar, perquè ja sabem que això és de savis. És una escola, per tant, relacional, és una escola transparent i és una escola fal·lible, que s'equivoca i no té por a establir els errors que ha fet i a gestionar-los. Dos conclusions. Quins són els reptes? Perquè ens feia dues preguntes. Quins són els reptes d'un docent en una societat democràtica en crisi? Pues jo, de tot això que he dit, de cinc idees que he dit, voldria subratllar-ne en tres. Primera, deixar de fer. Deixar de fer. Cal cert buidor. Parar-se a pensar, queda més clar, dit? Segona, arribar a ser. És a dir, ser conscient que el que millor pots donar és una manera de ser, perquè jo no confio en qui no conec. No es tracta de donar coneixements, es tracta també de donar-se a conèixer. I, per tant, exposar-se públicament. Donar-se. I, a més, inter-esse. Inter-esse. És a dir, amb interessos i entre éssers. I, per tant, presentant les consignes del que sé, de la meva perspectiva i també del que no sé, però estic disposat a aprendre, tinc interessos, i això és inevitable, i assumir que hi ha conflictes d'interessos i anem a intentar gestionar-los. Tot això guanyant-se l'autoritat en una societat en què hi ha desafecte a tot el que sigui autoritat i hi ha descrèdit a tot el que cregui que sap més que altres. I quins haurien... La segona pregunta que ens fèieu, com hauria de ser aquest docent per donar resposta a aquests reptes? Donaré 8 idees que són com 8 virtuts, per citar el mestre Aristòtil. La primera, ha de ser digne de la tradició i de l'encàrrec, que és educar en un entorn molt vulnerable, però digne de la tradició i de l'encàrrec. És a dir, ell sentir-se també part d'una comunitat educativa amb sentit de pertinença i orgull de pertinença. És una qüestió racional, emocional. Dos, ser just. I això és bastant difícil, ser just. I la justícia és sempre un diàleg per buscar quina és la millor manera d'atendre aquesta particularitat en aquest moment entre lo genèric i lo concret. Tres, ser valent. Per què? Perquè no tinc tot el temps del món per a pensar, no tinc tot el coneixement del món que hauria de tenir, però malgrat això he d'intervenir i, per tant, ser valent. Quatre, ser respectuós i curós, perquè tens persones en situació de vulnerabilitat per qüestió d'edat i de coneixements. Respectuós vol dir mira atentament i escolta activament. Malament està la cosa quan s'ha de posar objectius a la mirada i a l'escolta, atenta i activa. És una bírria d'escolta la que no és activa. Cinquè, honest. Honest per assumir que ho vaig fer el millor que vaig saber, però efectivament les conseqüències són dolentes, per tant assumeixo l'error i aprenc dels errors. Sis, humil, com Sòcrates. Set, alegre, perquè no es pot generar amor per al saber sense generar també amor per la vida, perquè no estimem per saber, sabem per estimar que realment implica, que és la vida, que vol dir capacitat de desitjar. I per últim, ser generós, perquè només el que dona, el que genera, és capaç d'acompanyar a persones en moments de gènesi a treure d'elles la seva millor possibilitat. Això, per tant, té a veure amb raons, però no només raons cognitives, sinó també raons d'esperança. Acabo amb una frase de David Hume, perquè en anglès queda molt bonic. Reasons to live are reasons to believe. Les raons per a viure són raons per a creure. El mestre s'ho ha de creure. Ha de creure que ell pot i ha de creure en que les persones que tenen al davant poden encara més del que ell creu. Moltes gràcies. Gràcies, Begoña. I passem l'última paraula a Ignasi García Plata. Gràcies.
Molt bé, bona tarda. Última intervenció, veig cares cansades. Procurarem no acabar de rematar-ho, eh? A veure si aixequem una mica l'ànim. Abans de res, evidentment, agrair poder participar en aquest acte i parlar d'educació en valors democràtics continua sent un tema de rabiosa actualitat, la qual cosa demostra que els valors democràtics no són una cosa que una vegada consolidats ja es mantenen i són irreversibles. Fins i tot en els temps que corren podem tots tenir la percepció de que hi ha aspectes importants de la democràcia que estan en risc i que determinades situacions vinculades a la llibertat d'expressió, etc., poden tenir més dificultats en aquest moment per ser expressades que fa 20 o 30 anys. O tots segurament també podem veure diàriament com determinades intervencions en mitjans de comunicació de persones amb alta responsabilitat que s'han educat en el context d'un sistema educatiu, molt d'ells ja en democràcia, utilitzen un tipus de llenguatge que és molt aliè al que hauria de ser un llenguatge instal·lat en una cultura democràtica de confrontació, però de respecte, etc. No? Per tant, vigència absoluta. També voldria dir d'entrada, aprofitant algunes de les intervencions que s'han fet i perquè no m'oblidi, en tot cas després al final ho recupero una mica, el repte per consolidar una cultura de formació democràtica en els centres educatius no és un repte individual, és un repte d'equip. I per tant vull destacar el terme i la importància de l'equip docent. Ho dic, i també aprofito una intervenció que feia el Ferran sobre el paper de l'administració, doncs, que té una certa tendència a perpetuar-se en allò que fa. Procuro que no sigui el meu cas, en tot cas, això que quedi clar, però justament al fil d'això, no? És impossible crear una cultura i una educació amb valors democràtics sòlids, sermonejar sobre democràcia sí, però crear cultura i valors democràtics sòlids que reflecteixin en pràctiques quotidianes, persistents, compartides, etc., si no hi ha equip que tingui continuïtat, que tingui estabilitat, que tingui perdurabilitat, que pugui treballar al llarg del temps. És imprescindible. I en aquest sentit podríem dir que la tradició de la nostra funció pública va, la tradició, en una línia molt, molt diferent a aquesta. Ho diré d'una altra manera. És impossible consolidar res, educativament parlant, però aspectes tan subtils i que requereixen tal treball d'orfebreria entre els equips docents com els valors democràtics, si la ventada anual del canvi de professorat s'emporta la meitat de la plantilla d'un centre. Absolutament impossible. Bé, doncs una funció d'una administració per afavorir ha de ser que això no passi. En això intentem fer alguna cosa, justament perquè els centres puguin tenir més estabilitat del professorat i que, per tant, els equips siguin una pedra angular de la millora del sistema. Dit això, que de fet no pensava dir-ho, però m'ha anat molt bé la intervenció anterior per poder-ho plantejar, perquè crec que és una idea molt rellevant, jo voldria centrar una mica la meva intervenció sobre els aspectes que jo entenc que en aquest moment haurien de ser reptes per aprofundir i potenciar una cultura democràtica en els centres i el treball per una educació amb valors democràtics. I quan parlem dels reptes, no és perquè això no es faci, sinó perquè es fa molt parcialment, però també perquè hi ha molts centres que ho fan i el fet de que molts centres ho facin ens dona la perspectiva del que, en canvi, encara no es fa d'una manera generalitzada. No? Sempre hi ha algú que va obrint el camí. Jo diria que en aquest moment contextualitzar els principis i valors democràtics en el nostre sistema, en la nostra realitat social, perquè tots els principis democràtics cal contextualitzar-los en el moment i en la situació de cada societat i fins i tot en la situació concreta de cada centre, en la seva singularitat social, d'entorn socioeconòmic, de factors culturals de l'alumnat del centre, aspectes lingüístics, creences religioses, la singularitat i el context és determinat. Evidentment, en el nostre context, la diversitat
cultural és un element que caracteritza molt el nostre sistema educatiu. I vinculat a això, el risc de segregació, perquè una part també de la diversitat cultural està associada a percentatges importants d'immigració, de països pobres, etc. Donar repte a aquesta realitat és un objectiu imprescindible per consolidar una cultura amb valors democràtics. De la mateixa manera que és un repte imprescindible garantir l'èxit escolar de tothom. Des del fracàs no es poden construir una cultura democràtica sòlida, i des de l'estratificació social de l'alumnat en funció de la cultura d'origen, de la situació socioeconòmica, tampoc. I això crea i dona, diguem, crea reptes importantíssims a l'administració. Un d'ells, com en algun moment ja ha anunciat el conseller, és de marcar una línia estratègica contra la segregació escolar. És imprescindible, si volem tenir un sistema amb valors democràtics, que en aquest sistema educatiu convisqui la diversitat pròpia de l'entorn on viuen els ciutadans que s'eduquen en aquell sistema educatiu. I això és un aspecte que no és, diguem-ne, que estem lluny d'aconseguir el nostre sistema educatiu, i per tant és un objectiu prioritari. I aquest és un deure per l'administració o per les administracions. Ja hauríem de parlar de la Generalitat, per descomptat, però també de l'administració local. Però després tenim els grans reptes també per consolidar aquesta cultura democràtica dintre dels centres educatius. La segregació escolar no existeix només en la presència equilibrada o no equilibrada de l'alumnat de condició social desfavorida o de la immigració en els centres educatius, també existeix dintre dels propis centres educatius. També hi ha segregació interna dintre dels centres educatius i tenim agrupaments d'alumnat que provoquen, diguem-ne, que hi hagi alumnes amb categorització diferent i que no comparteixen en peu d'igualtat les situacions d'ensenyament i aprenentatge. Això és un aspecte, evidentment, un punt feble important que cal superar. També és un aspecte que afecta aquesta situació de segregació i de fracàs i, per tant, de no poder consolidar un projecte vital individual sòlid en tot el nostre alumnat, el fet que encara mantinguem en gran mesura formes de transmetre o formes de treballar el currículum d'una forma transmissiva i academicista que fa, entre altres coses, que molt alumnat que no té justament un entorn amb un capital cultural acadèmic, sí, cultural però no acadèmic, sòlid, es trobin absolut d'entrada desvinculats d'aquest plantejament d'aprenentatge, d'aquestes situacions d'aprenentatge, i per tant que desconnectin i que això comporti fracàs i abandonament. Per tant, diríem que abordar en profunditat els principis que requereix una educació amb valors democràtics és afrontar aquesta quotidianitat de com amb els nostres centres, amb els nostres alumnes, organitzem el treball, com abordem el currículum, un currículum transmissiu i vertical que crea una actitud absolutament passiva en l'alumnat, no consolida habilitats i hàbits que tinguin a veure amb una cultura democràtica, a més de que no consolida aprenentatges sòlids, també indirectament. Per tant, totes les experiències que sí tenim importants de centres que treballen amb un enfocament molt competencial del currículum que permet o que crea situacions d'aprenentatge que tenen un alt valor des del punt de vista del que aporta en si l'aprenentatge, però també en el que aporta de valors i de principis democràtics. L'argumentació, verbalitzar els aprenentatges, raonar el perquè de les qüestions, treballar col·laborativament amb la resta de companys i, per tant, instal·lar el treball col·laboratiu per sobre del treball, diguem-ne, competitiu. Aquests aspectes que tenen a veure amb un enfocament determinat del currículum, evidentment, consoliden no només expectatives d'èxit, que són fonamentals, sinó també formes aspectes que tenen a veure amb la maduració personal, en la manera de poder saber defensar els punts de vista, de saber argumentar, saber escoltar i no basar-se, diguem-ne, en repeticions i en clichés. L'educació en la convivència,
aquest és un aspecte absolutament central per consolidar una educació amb valors democràtics i que té un marge de millora importantíssim en els nostres centres. No només la convivència entesa, quins són els límits que hem de marcar per la convivència, sinó en desenvolupar en l'alumnat una cultura intolerant al malestar dels companys, en desenvolupar una actitud, en aquest moment jo diria que el nostre sistema educatiu tenim excessiva tolerància al patiment dels altres. De la mateixa manera que crec que tenim excessiva tolerància al fracàs. I que, per tant, un percentatge d'alumnat que fracassi és una cosa que forma part de la lògica del sistema. Bé, és important treballar en valors i cultura democràtica, significa rebel·lar-se contra aquestes percepcions que tenen una tradició important en el sistema i que en la convivència, efectivament, significa no acceptar el patiment d'un altre com una cosa assumible. L'altre dia, i ho comentava abans d'entrar aquí, comentava l'experiència d'un centre de Terrassa que té un percentatge d'immigració proper al 100%, si no és el 100%, deu ser el 95%, i que tenen un treball extraordinari de convivència. No? I sentia l'argumentació que feien algunes noies, en relació a la seva actitud davant del que elles consideraven i expressaven que és violència. No parlaven de l'assetjament, que és una cosa com una mica més violència directament. Insultar a un company, marginar-lo, etc. Són actituds de violència que no podem tolerar. Em sorprenia la maduresa en què expressaven això i com això alhora els aportava una reflexió sobre la pròpia vida personal. Una de les nenes deia, per tant, jo també em pregunto si a casa, quan em diuen que m'hauré de casar amb qui em diguin els pares, és violència o no és violència. Jo crec que sí, deia una. I deia l'altra, home, no deu ser violència perquè els pares volen el millor per nosaltres, però jo crec que els demostraré que a qui vulgui jo és el que ells han de voler. Bé, era una reflexió molt interessant, no? Però és evident que això no surt del no-res, ni surt d'una actuació individual, diguem-ne, d'un professor que fa una actuació en aquest sentit. Això surt del que deia abans, equip, el projecte educatiu, en definitiva. Jo diria que un dels elements que, efectivament, el nou marc que hem creat, això sí, a partir de la LEC, i de l'autonomia dels centres, que és un aspecte central per poder contextualitzar el treball curricular i de valors en l'entorn d'aquell alumnat i amb l'equip de professors compromesos en aplicar-lo, diguem, en aquest context el projecte educatiu té un valor essencial, perquè en definitiva sí que és intentar donar resposta conjuntament a tots aquests reptes que tenen a veure amb l'aprenentatge, amb la inclusió, amb que ningú quedi enrere, amb que la convivència sigui un element central en la vida del centre, com fer-ho, amb quins acords, com actuem com a centre, quin paper donem als alumnes també en les assemblees de classe, en la vida quotidiana, perquè a través de la reflexió aportin criteri de com pot organitzar-se el centre, què poden aportar per tenir un clima intern de centre més favorable, quina dinàmica han de crear en els equips de professors, en els claustres, perquè realment siguin equips participatius, actius, que prenen decisions i no només apliquen el currículum, perquè nosaltres tenim un context en què no és a ningú se li exigeix que hagi d'aplicar el currículum. Aplicar un currículum, vull dir mecànic, un currículum establert i limitar-se a aplicar-lo. Aquest no és el missatge de l'administració. Com a mínim el missatge actual, el missatge d'ara. El missatge d'ara és, d'acord amb el vostre context, d'acord amb la realitat de l'alumnat, d'acord amb les característiques que teniu com a equip docent, contextualitzeu, prengueu decisions sobre com donar resposta a aquesta realitat canviant. Per tant, jo crec que aprofundir en aquesta capacitat dels centres de desenvolupar projectes educatius propis, mantenir equips estables i marcar-se fites que tenen a veure amb el benestar dels alumnes, desenvolupar pràctiques educatives que comportin paper actiu de l'alumnat i que es basin, diguem-ne, en el diàleg, en la verbalització i en la col·laboració, són aspectes que, efectivament, poden ajudar i, de fet, ja ajuden i són una realitat
encara molt recorregut per avançar, per anar avançant i consolidar una cultura democràtica en els centres. Ho deixo aquí perquè si no ja se'ns faria molt llarg. Vinga, gràcies. S'engega el micro? Exacte. És per, el micro és per vosaltres, o sigui que ara ja hem tingut aquí un bany, diríem, cadascú des del seu punt de vista parlant sobre com ha de ser un docent, com és, i obrim el torn de paraules. Comencem per aquí. Jo vaig passant el micro i adéu. Sí, gràcies. Han estat les intervencions molt interessants. Però el marc en el que som, el que estem, és pedagogies de resistència. I voldria dir tres coses. Resistir, sovint s'entén resistir contra allò de fora. Jo voldria subratllar la necessitat de resistir contra allò que nosaltres fem, resistir cap endintre, cap a la cultura que hem generat. La nostra cultura docent és... l'educació es basa en la confiança, però la nostra cultura és de desconfiança. No confiem en l'altre, en l'estudiant, en les seves possibilitats, en les seves capacitats, en les seves competències per créixer. Li hem de donar tot fet. Per tant, aquesta ja és una primera contradicció que ens invalida per moltes altres coses, contra la que ens hauríem de resistir. La segona seria d'identificar el que estem fent. Això ho tinc per escrit, per tant ho puc dir, és polèmic, però hem creat una indústria de la certificació. No tenim un servei educatiu, sinó que hem creat una indústria de la certificació. Per tant, no ens ha d'estranyar que la resposta de l'estudiant sigui adaptativa. És a dir, per què? Doncs perquè l'evolució ho portem en els gens. Per què hem arribat aquí? Perquè hem sabut superar el depredador. I per tant, ens hem mimetitzat, ens hem desaparegut, hem fet el que sigui per resistir el depredador. I en conseqüència, doncs, l'acreditació va cap aquí. I en tercer lloc, no ens hem resistit a nosaltres mateixos. El creixement exponencial del coneixement ens ha donat, als acadèmics sobretot, molt de poder. I hem pogut fer més assignatures i més coneixement i assignatures més llargues i més i més i més, amb una espècie d'ubris que ens porta, paradoxalment, cap a, des del punt de vista del receptor, cap a la... diguem-ne, la banalitat. És a dir, si em diuen tantes coses, el resultat del meu aprenentatge és superficial, necessàriament. I, en conseqüència, tant me fa que em diguis A com B, jo m'adaptaré, etc etc. I per què no ens hi hem resistit? Perquè ens anava bé. Sí, a mi m'ha interessat molt totes les intervencions, penso que han sigut molt, molt ben preparades, i llavors amb una dèria que en aquest moment jo també tinc, quan el Ferran Ruiz ens ha dit d'exemple a la lectura, ràpidament m'ha vingut al cap la conversa, no? Perquè llegir ho està fent encara l'escola i n'estem ensenyant. I tots llegim, però conversar a partir d'aquesta societat tan global i virtual, n'hem perdut l'acostum. I com que n'hem perdut l'acostum, doncs no ho fem, o ja només sabem conversar de forma virtual o amb aquells que pensen igual. Perquè també la societat ens va portant a només conèixer allò que ens és igual, no des de la diferència. M'ha agradat que l'Anna Pagès sí que n'ha fet una aportació respecte al tema de la conversa, però m'agradaria també, doncs, que hi donéssiu aquesta visió. Alguna paraula més? Si no, allà baix. Bé, gràcies per el que heu dit, molt interessant. A mi m'ha cridat l'atenció el text que ha explicat Xavier Besalú sobre els alumnes amb els animals a la granja. I bueno, no sé molt bé de què va, m'agradaria que em repetís el títol per apuntar-lo i llegir-lo.
però m'agradaria que em digués que si hagués de triar algun animal, quin triaria i per què, per saber una mica el seu punt de vista. Gràcies. Alguna, per aquí, alguna més? Si no, passem la paraula a la taula. Em sembla que Xavier t'ha tocat per al·lusions. Bé, el podré contestar molt fàcilment perquè jo fa molts anys que el vaig llegir i, per tant, l'hauria de tornar a llegir. No et contestaré, però sí que et contestaré el nom de l'article. L'article es diu Programados para obedecer. Està publicat, l'autora és Guadalupe Jover i això es va publicar al Diari de l'Educació del dia 23 de gener d'aquest any. I ja que tinc la paraula, doncs aprofitaré per de les coses que ha dit en Joan Roer, que m'han semblat totes tres rellevants, però em vull quedar amb una, que és aquesta que tens escrita de que hem creat una indústria de la certificació. És a dir, quan utilitzava la Guadalupe Jover per dir si estem formant conformistes i obedients, el que vull és posar la càrrega de la culpa o de la responsabilitat en els administradors d'una banda i molt especialment doncs, en els formadors universitaris i en els docents doncs, del sistema educatiu, per aquest ordre probablement, perquè hem creat una estructura, un llenguatge, uns condicionaments i tu ho has dit molt bé, que els resultats senzillament són adaptatius. I si no, deixa'm dir només un parell de paraules. La paraula crèdit vol dir el que vol dir. I ve d'allà on ve. I la paraula percentatge, que ara amb la conya de les rúbriques i de les avaluacions percentuals, doncs el que diguem als estudiants és que comptin i que quan arribin allà on han d'arribar, que llencin l'altre les escombraries. El que vull dir és que, efectivament, la responsabilitat de fer ciutadans conformistes o la responsabilitat de fer ciutadans flexibles i adaptatius i fins a cert punt indiferents no és d'ells, sinó que és dels adults i dels adults que tenim responsabilitat des del meu punt de vista. Sí, molt ràpidament. Sí. Sobre la qüestió de la conversa, crec que és un tema absolutament clau. Dues coses molt ràpides. La conversa, és a dir, que els alumnes sàpiguen dialogar, que argumentin, que raonin, que escoltin el que pensa diferent i que, per tant, argumentin amb respecte, etc., que costa molt en la vida adulta que això passi i això s'educa molt, evidentment. Jo entenc que això de forma part de la manera de fer l'aprenentatge ordinàriament. És quan treballem qualsevol àmbit de l'aprenentatge, és a dir, és allò que comentàvem abans, la transmissivitat o crear espais en què dialogar, argumentar, és una forma consustancial a fer l'aprenentatge de forma habitual, diguem, i no amb aquesta dinàmica transmissiva, parlo, el professor parla, l'alumne escolta, que és encara, té un pes molt dominant encara en el sistema. Però crec que hi ha una altra banda, hi ha un altre aspecte de la conversa que hem de potenciar, abans no ho he comentat perquè ja m'allargava molt, però que és el que efectivament el que passa fora de l'escola, el que passa fora de l'escola en el nostre entorn ha de formar part de la reflexió i del treball dels alumnes a l'escola. S'ha de parlar del que passa fora i, evidentment, no per adoctrinar, però sí perquè tothom pugui argumentar i posar en valor que els criteris que es defensin siguin sempre, diguem-ne, de forma raonada i respectant el punt de vista de l'altre. No? Hi ha hagut un intent, ho sabem, recent, en què molta gent s'ha sentit amenaçada i amb risc de poder parlar de segons quines coses en un centre educatiu. Això és un drama. És impossible que pugui haver una educació de qualitat, una educació amb valors, amb un docent que tingui por de que puc parlar a l'aula. El docent ha de poder parlar de tot i ha de crear i ha de poder posar sobre la taula tots els conflictes que estan presents en el nostre entorn. Justament perquè els alumnes, la manera d'abordar aquests conflictes sigui a través del raonament i del respecte i no a través, diguem-ne, d'eslògans i de postures fanatitzades. No? I, per tant, el professor s'ha de sentir plenament empoderat per poder fer això i totalment recolzat per fer-ho. L'Anna volia parlar i després el Ferran. Conversa. A mi el que m'ha passat aquests darrers anys a la universitat és que m'he vist confrontada a un ambient
d'infoxicació, és a dir, els alumnes, una mica recuperant el que deia la Begoña abans del deixar de fer, els alumnes fan i llavors això diríem que cobreix absolutament tota l'activitat. I en certa manera ells no hi són en aquest procés de fer constant. I llavors el que vaig decidir va ser doncs, crear espais per parlar. No sé si dialogar o argumentar, sinó parlar, posar-nos en cercle, tenir un text de lectura prèvia, bueno, una cosa que en dic tallers de lectura, és així, o sigui, agafem el text i llavors el comentem. I, la idea, i llavors els alumnes em pregunten, i què t'hem d'entregar al final? Jo dic, res, és un taller de lectura per comentar una miqueta què heu entès del text, què no heu entès, aquest text qui l'ha escrit, quan, en quin moment, una mica parlar. Però llavors tu ens avaluaràs? No, bueno, simplement és un espai per poder parlar. I llavors m'he trobat que amb ell, ells responen molt bé, perquè en certa manera fem una cosa tan senzilla com això, i entren bé. I jo també em sentia menys angoixada d'haver de dissenyar no sé quantes activitats per dues hores i després avaluar-les i després... O sigui que... I llavors aquesta desorientació general que ells tenen també passa amb els noms, per exemple, els noms de pila. No? I l'altre dia un estudiant va fer una intervenció i li vaig preguntar com es deia. I llavors diu, no sé, em va dir Joan. I dic, doncs Joan, has fet una bona observació. I es van posar a riure, dic, de què rieu? Diu, és que li has preguntat el nom. Dic, i què? I ens pensàvem que el renyaries. O sigui que... I són universitaris. O sigui que hi ha alguna cosa... No vol dir que tots hagin passat per la mateixa experiència a l'escola, però diríem que venen d'una herència que situa el nom de pila en l'etiquetatge i en la localització, perquè hi pot haver represàlies després, no? I no, el nom de pila és molt important, perquè és clar, quan parles amb algú t'adreces pel seu nom, el crides pel seu nom. I per tant també el fet de parlar implica l'ús dels noms de pila, tots ens coneixem i podem parlar. Hi ha qui argumenta més i hi ha qui argumenta menys. Pots preguntar això en el text on ho diu i llavors els altres poden ajudar a localitzar-ho en el text. Però no es tracta ni d'arribar a un consens, ni de que hi hagi un resultat als que finalment hem d'acabar negociant alguna cosa o que hi hagi necessàriament haguem necessàriament d'obtenir un resultat. I la veritat és que és el segon any que ho faig i ells se senten molt còmodes i jo també, perquè és que és una manera de trencar la dinàmica aquesta del FFF i no aturar-nos a trobar-nos, perquè també parlar amb l'altre és trobar-se. A vegades et trobes amb els veïns a l'ascensor i parles del temps, però alguna cosa dius, no? O sigui, la possibilitat de poder dir alguna cosa, que si tens alguna cosa a dir o no, i com els altres et poden ajudar a pensar aquesta cosa que potser tens a dir. Llavors jo crec que aquesta és una funció fonamental i estem totalment distrets amb una multiplicitat de coses absurdes que no ens porten enlloc, els percentatges i les rúbriques són un exemple d'això. En un moment determinat potser sí que hi ha una activitat que pot ser molt útil programada d'una determinada manera, però al final el que és la relació més intuïtiva amb els alumnes, aquesta capacitat d'utilitzar la paraula d'una manera diferent, veig que ho estem perdent. I, bueno, sí. I crec que des de la filosofia de l'educació, la qüestió de la conversa, que és un tema que l'hermenèutica filosòfica ha treballat molt, cal que l'estudiem a fons i que busquem situacions pràctiques en les que això es pugui dur a terme i què està en joc. Ferran, si vols parlar. Sí. En relació a això darrer del que t'hem de lliurar, ens avaluaràs, aquesta herència, és una herència molt llargament elaborada i treballada pel sistema educatiu. L'alumne sap que el que ell produeix intel·lectualment té com a missió essencial ser valorat, puntuat i llançat. A l'alumne pràcticament mai el que fa se li diu guarda-ho perquè això després ho continuaràs treballant en un curs posterior, en un altre moment, etc. i servirà per progressar el teu coneixement. La tradició del sistema educatiu que existeix és pèssima. Hem instrumentalitzat tota la creació de coneixement per part de l'alumne. I quan es parla tan sovint de la centralitat de l'alumne, que jo trobo que en general no es concreta massa què vol dir, una manera de concretar-ho seria dir que la teva pròpia producció intel·lectual, per limitada que sigui, serà la base del teu propi treball posterior.
Això és centrar, tenir l'alumne al centre de l'aprenentatge. Però això, diguem-ne, bàsicament, te'n vas davant d'una escola quan s'acaba el curs i veus els contenidors allà de treballs llançats perquè ningú els vol. Jo no dic pas que s'hagi, l'escola no vol, els pisos no hi cap, i sobretot ningú mai demanarà allò perquè allò torni a servir. És a dir, que d'alguna manera tenim una tradició pèssima de despreciar el treball intel·lectual de l'alumne, per tant, no es poden demanar miracles a la universitat, perquè això s'ha treballat moltíssim al llarg de temps. Voldria, de totes maneres, si potser, parlar del tema de la conversa, que estic totalment d'acord amb el que s'ha dit i crec que és un assumpte essencial. Jo mateix alguna conclusió he escrit sobre això i bueno, no en parlaré ara. Però el tema de la lectura. Quan he dit lo de la lectura, em refereixo a la lectura aquella a la qual, diguem-ne, no es fa per obligació, sinó aquella a la qual, diguem-ne, potser en la nostra època, a manca d'altres coses, hi anàvem espontàniament com una manera de passar l'estona, com una manera, diguem-ne, d'informar-nos, com una manera d'enriquir-nos perquè es venia bé. És a dir, quan parlo de la lectura, diuen, els alumnes de 15 anys, davant del seu temps lliure, quants realment van a llegir o quan se'n van a altres tipus d'activitat. És a dir, d'alguna manera, el que estem perdent és aquesta lectura generadora de coneixement, generadora de valors, generadora de visions de la vida, etc. I a la qual doncs, té tant de sentit perquè s'ha treballat al llarg de l'escola amb un temps que ara, per descomptat, diguem-ne, no s'hi dediqui a les possibilitats que probablement no són, que fa que l'alumne consideri que allò és natural de fer-ho. I en aquest sentit, doncs, connectem un moment amb el de la tecnologia i acabaré de seguida, i és que estem, diguem-ne, en un moment en el qual doncs, aquesta tecnologia que en aquests 10 últims anys, podem dir des de l'iPhone al 2007, per dir-ho així, ha tingut un desenvolupament superextraordinari que ha donat lloc a tot un nou capitalisme, que el tenim aquí, que és el capitalisme de la vigilància i de la manipulació. És un capitalisme en el qual tot el que digui smart és aprofitat. No vull fer massa èfasi amb el capitalisme, sinó que tot el que diu smart és simplement algo que et roba dades que són interpretades, modelitzades i que després serveixen per presentar-te els estímuls perquè continuïs addicte a això. I aquesta addicció doncs, pot tenir vessants de consum, pot tenir vessants d'extremisme i després clarament és la manipulació política. Tenim tant el nostre perfil, no volia donar informació, per tant no parlo de tot això, però diguem, tenim tanta informació donada a les xarxes que saben perfectament quins models de persones som i saben que se'ns ha de subministrar per influir en el nostre pensament. Si la senyora Clinton perd les eleccions a Florida és perquè els votants dubtosos se'ls bombardeja amb milers i milions de missatges perquè es quedin a casa, no perquè canvien el pensament, sinó i en un estat clau allò és decisiu, i a Minnesota és bien decisiu, i en uns quants llocs de fet això ben fet, n'hi ha prou per canviar unes eleccions. Els Gilets Jones de França, em sembla que està més que clar que diguem que són objecte d'unes intervencions que responen a determinats perfils que estan perfectament detectats a les xarxes. El Bolsonaro al Brasil, clarament, només per la via del WhatsApp. Pensin que, diguem-ne, que amb 300 likes d'un sistema d'aquests sistemes i els sistemes de modelització que hi ha, et coneixen millor que la teva pròpia parella. Això dit per la gent, sí, està dit així. Llavors, d'alguna manera, diguem-ne, hi ha una intervenció brutal sobre els joves que els porta a ser addictes a això. I en aquest sentit, la guerra, diguem-ne, de la lectura alliberadora, de la lectura divertida, de la lectura, diguem-ne, de la novel·la, d'exploració, de curiositat intel·lectual, és una cosa que jo penso que s'està perdent. I el sistema educatiu em sembla que està a les beceroles d'això, totalment. És una cosa que la dic amb molta energia, potser m'equivoco molt, no ho puc demostrar de cap manera, jo opino, no tinc dades, però crec que realment el que està passat en 10 anys o 12 anys és realment molt dramàtic i que està d'esperança, de mala manera. I d'aquí poc temps trobarem que el que llegeixi una novel·la de 15 o 16 anys que llegeixi una novel·la serà una autèntica raresa. I això, algo s'hi hauria de fer. Molt bé. Acabem. A Luisa, també voldries parlar i després la Begoña i tancaríem, si no hi ha cap més intervenció. Mireu, jo que parlo des de les arts, quan me referia de la teoria a l'acció o viceversa, no? O de l'acció a la teoria, em referia sobretot a projectes, no exercicis. ¿Vale? Sovint volem fer molts exercicis inconexes, no? que potser els hi falta sentit. No? Però, per exemple, nosaltres intentem fer un projecte per cada trimestre i aquest projecte és llarg en el temps. ¿Vale? Us explico els dos últims. No? Un que vam fer durant aquest primer trimestre era sobre col·lectius vulnerables. Llavors els nois i les noies havien d'entrevistar
algun col·lectiu vulnerable que tinguessin a prop. ¿Vale? Havien de fer fotos, no necessàriament tenien per què sortir els rostres, no? Ells reunien una informació i el resultat d'aquest treball, que molts ho han presentat en forma de llibre, ara mateix s'exposa a la biblioteca de l'Institut perquè és una activitat d'animació lectora. Poden llegir el resultat de les entrevistes i poden veure les fotos, no? Entre els col·lectius doncs, han sortit víctimes de bullying, adolescents homosexuals, adolescents anorèxiques... És una reflexió sobre la societat més propera al nostre centre educatiu i als alumnes que viuen en aquest centre educatiu. No? I el que vam fer en l'últim trimestre del curs passat era sobre la memòria històrica, que és aquell que us explicava d'avis i àvies. No? Van tractar diferents temes, els jocs dels nens durant la postguerra, la vida a les presons, les dones a l'època franquista. I tot això es va reunir en forma de documental. Els nois i les noies ho van recollir, tot el que havien après, en format documental. I des d'aquí jo reivindico les arts, val? Reivindico les arts perquè hem parlat també durant el dia del tema de les emocions. Jo crec que educar a través de l'art apel·la directament a les emocions i és una manera de motivar perquè l'alumne continuï aprenent després de classe, val? No només aprofiti aquella estona, sinó que jo què sé, no? Aquell noi doncs, ha preguntat com se deia el llibre per llegir-se el llibre. No? Doncs hem d'intentar, des de l'emoció, motivar perquè l'aprenentatge continuï més enllà de les aules. No? I crec que l'art pot ser una bona manera de despertar inquietuds culturals, no només sobre artistes morts, sinó sobre artistes vius que qüestionen la contemporaneïtat. Acabem. Begoña, si vols tenim, encara ens queden uns 4 minuts. Molt breument sobre el tema de la resistència. Molt recomanable el llibre del col·lega Josep Maria Esquirol, La resistència íntima. Jo crec que és molt important, precisament perquè som entorns molt vertiginosos i molt canviants, que l'alumne, malgrat que he defensat l'alegria de viure, i aquí citaré Espinosa, prengui consciència de que la vida és complexa i que, per tant, també cal ensenyar-lo a resistir. M'agrada molt la traducció que va fer el Duo Dinàmico quan, en comptes de traduir sobreviuré, van traduir resistiré a la cançó anglesa. Guanya, perquè no es tracta de sobreviure i adaptar-se, es tracta també de trobar recursos per a perseverar en l'ésser. Perquè la vida és resistir cada dia a el que és la corrosió del propi cos. No? Per tant, per mi, el tema de la resistència efectivament no és una resistència contra, sinó també és una resistència contra la mort que cada dia s'està amenaçant i, per tant, jo he de fer cada dia. La resistència és un acte de vida, no només de contra qui pensa, sinó també per mi i per a constituir-me com a tal. A més, hi ha el risc de, si només m'adapto, pot ser que jo no em reconegui amb tantes adaptacions. Per tant, es tracta de que, malgrat que nosaltres els d'entonces no som els mismos, que deia Neruda, jo em pugui reconèixer al llarg de totes les meves adaptacions, perquè hi ha alguna cosa en la que vull perseverar i la que vull resistir i que resisteixi en mi. I sobre la conversa. A mi m'agrada molt recordar aquella idea de que, i ho lligo amb lo de l'art, per mi la conversa, el diàleg, és un art de buscar la veritat i la justícia en el punt de vista de l'altre. I com tot art se practica, en una comunitat de gremis i d'aprenentatge. I com que fora no hi ha bons temps, perquè no hi ha conversa, sinó batres i debatres i interrompres, jo crec que és molt important deixar molt clar que no podem convertir la conversa en puntuar la participació, perquè participa sense res a dir, senzillament per tenir la quota, el percentatge de la participació, però tampoc monopolitzar la conversa perquè jo tinc la veritat. No m'agrada la Lliga de Debat Universitari, que va començar aquesta setmana, perquè allà no interessa el millor argument.
no interessa el millor argument, interessa el sofista. I el mestre continua sent el diàleg socràtic. En aquest sentit, reivindico certes tradicions. Hi ha respostes adequades i respostes inadequades, però és molt important que l'alumne en la conversa entengui i senti la complexitat i que al final s'hagi de comprometre. I tu què faries? A més a més, amb criteris, evidentment tècnics, cognitius, però també ètics. Del tipus, i si t'ho fessin a tu? I si se sapigués? I això ho ha de fer poder tothom? I per quina raó dius que no i discrimines? I no convertir-me la ètica en una assignatura? I aquí és on apareixerien els drets humans en context. Jo me prendria molt seriosament la conversa, no la convertiria en l'entreteniment en el que es converteix la conversa fora de l'aula. Si la concebo seriosament, és un compromís en formar-se en el tema i en canviar d'opinió a la llum dels millors arguments que un altre m'ha donat. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Crec que ha estat una taula molt interessant. Jo em quedo amb moltes coses i suposo que continuarem. I agafant quatre idees de les que heu dit, una que deia, em sembla que el Xavi Besalú, que estem fent els mestres, els docents, fem persones obedients. Hem de fer persones que siguin conformistes, obedients, però és clar, també s'ha dit aquí, si els docents també som obedients i conformistes, no avançarem gaire. Una altra cosa que també s'ha dit, que els mestres tampoc no treballem en individual, no hem de passar, diríem, aquest treball col·lectiu, aquest treball en equip, per realment que això tingui un futur i tingui un projecte, que també sigui un projecte col·lectiu. No? I bueno, dues paraules de les que ha dit ara al final la Begoña, i que també una és perseverança, per resistir, i l'altra és valentia, i aquest matí, amb això tanco i connecto amb el que aquest matí Philippe Mérier ha començat amb tres fotografies de tres dones valentes, i diria que són un bon exemple per tots nosaltres. Moltes gràcies i bona tarda.